Mètodes anticonceptius, avantatges i inconvenients. 1. Mètodes de barrera. El preservatiu masculí protegeix contra les ITS. És fàcil d'utilitzar i no té efectes hormonals, però pot tancar-se i redueix la sensibilitat. El preservatiu femení també protegeix contra les ITS i dona el control a la dona, però és més car que el masculí i pot ser incòmode al principi. El diafragma és reutilitzable, no hormonal i es pot col·locar abans del coll, però pot ser difícil de col·locar i no protegeix contra les ITS. 2. Mètodes hormonals. La píndola anticonceptiva és molt eficient, regula el cicle menstrual i redueix el dolor menstrual. Requereix constància diària i pot causar efectes secundaris com nàusees o canvis d'humor. L'anell vaginal és fàcil d'utilitzar i no necessita atenció diària, però pot ser incòmode i no protegeix contra les ITS. El pegat anticonceptiu es canvia setmanalment i és fàcil d'utilitzar, però pot causar irritació a la pell i ser poc discret per a algunes persones. L'implant subdèrmic ofereix protecció a llarg termini, però pot alterar el cicle menstrual i necessita una intervenció mèdica per col·locar-lo. 3. Mètodes intrauterins. El DIU de coure no té hormones i dura entre 5 i 10 anys, però pot causar regles doloroses o més abundants i no protegeix contra les ITS. El DIU hormonal redueix el dolor menstrual i té una durada de 3 a 7 anys, però pot provocar efectes hormonals i requereix inserció mèdica. 4. Mètodes permanents. La lligadura de trompes és un mètode eficaç i permanent, que no afecta les hormones, però requereix una cirurgia irreversible i no protegeix contra les ITS. La vasectomia és una tècnica permanent, senzilla i segura, però és irreversible i no protegeix contra les ITS.